Hola, nens i nenes. Avui us he preparat un instrument musical. Mireu, l'he fet aquí a casa. És casolà. Molt ben afinat no està. No és totalment perfecte, però déu-n'hi-do. Mireu, és com un xilòfon, però fet amb aigua i amb gots. He agafat diferents tamanys i els he anat omplint i buidant fins que m'ha sortit això. Mireu. Són les notes musicals. He fet el do, re, mi, fa, sol. Si voleu, podeu posar-hi colorant, perquè quedi més maco si en teniu, i si no, no cal, eh? Veus? Ara hi posaré el color vermell. A veure com queda. Amb una mica de vermell. Aquest. Hi posaré una miqueta de blau. Aquí. Molt bé. Val? En aquest hi posaré blau, també. I a més hi afegiré el color groc, a veure què passarà. Si poso blau i groc, i en aquest només hi posaré el color groc. A veure com queda de bonic aquest instrument musical. Mira, mira, oh, el do és vermell. El re serà blau. El mi no té aigua, per tant, no està pintat. El fa, uala, ha quedat verd. I el so és de color groc. Molt bé. I ara puc fer molta música. Per exemple, jo aquí a la tablet he buscat una cançó que és base instrumental, val? De bateria. He buscat base instrumental de bateria. Ui, com m'han quedat els dits, m'han quedat tenyits. Base de bateria pop rock. I aquí puc posar la base aquesta. A veure com sona. I els damunt. I us podeu inventar les cançons que vosaltres vulgueu. Després també podeu tocar cançons conegudes o no. Per exemple, és aquella que parla d'un cargol que diu do, re, mi, al jardí, mi, fa, sol, hi ha un cargol, fa, mi, re, tot lleuger, mi, re, do, tot rodó. Aquesta és la cançó del cargol. I a sobre la base, ara jo faré uns ritmes i vosaltres repetireu el que jo canti. Atenció, mireu. Do, do, mi, do, do, sol. Do, do, mi, do, do, sol. Sol, mi, sol, sol, do. Sol, mi, sol, sol, do. Do, re, mi, mi, re, re, do. Do, re, mi, mi, re, re, do. Mi, do, mi, mi, sol. Mi, do. Mi, mi, sol. Sol, fa, mi, re, do, do, do. Sol, fa, mi, re, do, do, do. Molt bé! En sabeu moltíssim. Doncs a casa aneu provant de cantar notes, de tocar-les amb instruments construïts per vosaltres mateixos. Espero que us hagi agradat molt i que ho feu a casa vostra. Vinga, adéu, una abraçada i molts petons.